L'arribada de la primavera comporta també l'arribada d'al·lèrgies. Mucositat, inflant els ulls i estornuts són alguns símptomes que moltes persones ja estan patint. El fet de portar mascareta afavoreix a combatre millor aquests símptomes tan molestos de l'al·lèrgia. A mi, anant pel carrer, com que porto mascareta, doncs sí, m'ha afavorit, em noto bé. Ara, per casa, quan surto i entro i així, és clar, no em porto. I llavors al pati i així noto que m'afecta. M'afecta amb tos, amb els ulls plorosos, amb mucositat, vull dir que m'afecta bastant. Els experts han constatat que els pacients al·lèrgics durant la primavera passada van estar més controlats gràcies a les mascaretes, ja que és la segona primavera que passem amb ella. En aquesta ocasió, de forma més generalitzada. El pol·len, el fet de sortir al carrer protegits amb la mascareta, ha comportat una millora, una millora. El que passa que això és una equació de difícil equilibri, perquè a vegades hi ha més pol·len una primavera que altra, depenent si han hagut pluges a la tardor, a l'hivern, o sigui que és un tema complicat de mesurar amb exactitud. Però d'altra banda, els pacients que són al·lèrgics a la pols han estat, en especial els mesos de confinament total, a casa, respirant, sense mascareta, respirant els famosos àcars de la pols, que són els causants número un abans que els pol·lens de l'al·lèrgia aquí al nostre país. A més de ser un element de protecció contra la Covid-19, també és una mesura per reduir els casos de refredats i altres afeccions respiratòries. La primavera és l'estació de l'any més preocupant pels al·lèrgics, que afecta gran part de la població. Per a les persones al·lèrgiques pot ser molt complicat evitar els símptomes. Ara, han trobat un aliat al seu mal de cap.